ja fa molts anys, el catequista del meu grup de fe ens va proposar una dinàmica que consistia en descobrir les motivacions profundes. En aquell temps va costar molt poder entendre el que volia d'aquesta dinàmica, però al llarg del temps vas descobrir que aquestes motivacions són les que formen part de la meva vida, donen sentit, i descobrir que jo realment era un aprenent de cristià a la recerca del sentit de la meva vida. De vegades no tens clar què va ser abans, si l'ou o la gallina, i al final dona el mateix, tots dos formen part d'una mateixa història, molt més important, que es diu vida. No sé si va descobrir abans a Jesús o als joves, el que sí tinc clar que els dos van unir-se en la meva vida, tant en el sentit com en la forma de viure-la. Trobar a Déu per a mi és trobar a les persones. En la meva vida i vocació, les persones estan unides als joves. En aquest camí, que és la vida, moltes persones han estat referents per a mi, uns del passat més llunyà, altres del passat més recent, però totes elles em porten a la mateixa conclusió. Cal tractar de viure tenint sempre un equilibri entre el que pense, el que sent i el que faig. No és fer per fer, sinó fer amb sentit. Don Bosco, Jesús de Nazaret, li donen sentit a la seva vida. Estimar a l'altre com a tu mateix. És clar que aquest és el camí. Em sembla que lo important no està sol al final del camí, sinó al propi camí que vas fent dia a dia i les persones que es trobes en ell. Aquest és el meu per què. El pensar, sentir i fer camí amb els altres per arribar a ser un bon aprenent de cristià.